sento la guia perquè m'he fet uns paradors. Avui sento la guia perquè tinc un company molt mal. Gràcies, Nora. Avui em sento alegre perquè tinc uns companys molt macos. Gràcies. I em sento alegre perquè he jugat amb les meves amigues. Gràcies. Avui em sento alegre perquè he jugat amb els meus amics. I avui sento por perquè al carrer hi havia un senyor venent galetes. Avui em sento alegre perquè els policies han parlat amb el senyor que regalava les galetes. I avui em sento por perquè avui a la nit he tingut un mal somni. De què? Pues que... Va. Doncs que... Que venia un assassí a casa mentre es dormia i m'havia assassinat. Hola. Avui em sento amorosa perquè tinc uns companys molt guapos. I avui em sento amorosa perquè tinc una senyoreta molt guapa. Gràcies, Martina. Gràcies. Molt bé, ja està. Gràcies. Avui sento alegre perquè he jugat amb el Martí i el Marc. Avui sento alegria perquè podré jugar amb el Martí i el Ludwig a la Play al Fortnite. Avui sento amor perquè tinc una senyoreta i uns companys molt macos. Gràcies. Avui sento ràbia perquè avui per endematí no em volia despertar. Ah, mira. Això acostuma a passar, oi? Avui sento por perquè he tingut un mal somni. De què? De que un fantasma em volia atrapar i després ha vingut un assassí i em va matar. Bueno, sort que era un mal son, eh? Ja, dos. Avui sento alegria perquè d'aquí a poc aniré a la festa del David Moriano. I sento alegria perquè tinc un company molt macos. Avui em sento alegria perquè tinc uns companys molt macos. Gràcies, moltes gràcies. Avui em sento amor perquè tinc uns companys que m'estimen molt. Gràcies. Avui em sento amor perquè tinc una senyoreta molt guapa. Gràcies, Júlia. Avui sento amor perquè tinc uns companys molt macos i una senyoreta molt guapa. Gràcies, Daniel. Que guai! Avui sento dues alegries perquè d'aquí poquet acabem el col·le i anirem als casals d'estiu. Molt bé. I la segona és perquè estimo tots els meus companys. Avui sento amor perquè tinc uns companys i una senyora.
molt bé, que bé. I avui sento amor perquè tinc uns companys i una senyoreta molt maca. Gràcies. Avui em sento alegria perquè avui no plou. És veritat. Avui em sento amor perquè estic amb la meva família. Que maco, molt bé. Avui em sento de bé perquè el equip va ser el meu cumpleaños. Molt bé. I em sento alegria perquè l'equip faltarà menys poc per anar a faltarà poc temps. Molt bé. Avui sento alegria perquè demà vindran les meves cosines. Avui sento tristesa perquè no podré sopar amb les meves cosines perquè estaré en un altre lloc. Bueno, molt bé. Ja passaràs una estoneta. Avui sento alegria perquè m'he mandat una trampa super gran i la segona és perquè potser aniré a una pista de moto. Molt bé. Avui sento amor perquè tinc uns companys i unes companyes molt maces. Gràcies! I avui sento alegria perquè vindrà a recollir un altre cangur. Molt bé. Avui sento alegria perquè tinc molta sort que m'hagin tocat aquests companys. Gràcies! I avui sento amor per la Sandra. Gràcies, abraç. Avui sento alegria, ja que demà és cap de setmana, i també sento amor perquè jo també us estimo tots vosaltres. Gràcies!